Bé, doncs és una concentració que aquí no estem massa acostumats a defensar aquests interessos, però jo crec que a poc, doncs cada cop són més. I la darrera, tot el tema aquest de la sentència, i vull dir que és un agravi més. Vull dir, tots són arguments, tenim massa arguments i això no es pot consentir de cap manera. Vull dir, penso que em sap greu que les escoles d'aquí, bueno, l'escola Bressol sí, però no veig cap representació del Jaume Balmes i em sap molt greu. Perquè penso que això és una cosa que interessa també molt als mestres, no només als pares i a la societat. I com a partits polítics penso que hem d'estar al costat de la defensa del català, perquè vull dir, és la nostra llengua i és la nostra història. I és el marc de convivència que diuen, aquí mai hem tingut cap problema i ara venen de fora a voler arreglar les coses nostres, i això no es pot consentir.